valoració inicial és per a nosaltres, per a l'Ajuntament d'Alzira, per al poble d'Alzira, per a la comarca i també per a la província, no? I inclús per al país, perquè és molt important tindre la referència d'aquesta àrea de rescat tan important en una zona que dia a dia el veiem que és important l'actuació el més immediata possible en el tema de rescat a les persones, però també en la prevenció d'accidents, d'incendis, inundacions, etc. Crec que tindre aquesta base a la nostra ciutat és un punt de referència per a la comarca i sobretot per a la província, no? Hem d'agrair tot l'esforç que s'ha fet per part del Consorci de Bombers, de la Diputació per a tindre, i de l'equip de bombers de la zona per a tindre així aquesta àrea. Bueno, ja s'ha demostrat al llarg dels últims mesos la necessitat de tindre el més a prop possible este servei d'emergència. Sense anar més lluny, l'exemple més clar, estava parlant ara amb Vicent, era de que el dijous passat tinguérem una emergència en el pas del Pobre a la Murta, en un infartat. Si no haguéssim tingut la resposta immediata amb un servei inclús dintre del ara vos explicaran en què consisteix aquest servei, però la necessitat de tindre una metge dintre de l'helicòpter per a poder fer una prevenció, aquesta persona possiblement no s'hubiera salvat. I immediatament el rescat se va produir i des d'ací se va avisar immediatament a l'hospital per a que així ja estava l'ambulància per a en 5 minuts estar en l'hospital. No? Esta eficiència i este tempus tan important per a les persones també el podien transmetre perfectament a un possible incendi, perquè estan preparats per a col·locar immediatament la bolsa per a replegar l'aigua. Tenim disponibilitat en la Murta, hem acondicionat el tema de la balsa de la Murta en el racó de les Vinyes, que està plena i va estar sempre plena, en 1 milió de litres, per a poder en qualsevol moment actuar ràpidament en el tema dels incendis. És a dir, per a nosaltres crec que la població ha d'agrair, la població d'Alzira i el poble d'Alzira ha d'agrair al Consorci, a la Diputació i a l'equip que estarà així present de forma permanent el tindre este servei. Crec que com a alcalde i en representació de la corporació crec que tot diguem, el nostre agraïment i de banits, de veritat, de tindre el servei. Nosaltres ara estem operant en l'helicòptero, som pilot, copilot, un mecànic, que és el grua, maneja la grua, l'operador de grua, dos rescatadors i un metge o metgessa. Vale? Este és l'operatiu que tenim ara. Actualment portem ja en el que va d'estiu, nosaltres començarem el dia 2, a dia d'avui, fins al dia 10 de setembre, portem 16 rescats fets. Vale, portem dues intervencions en incendis forestals, concretament en el de la Vall d'Ebo i en el de Begís, i portem dues búsquedes en resultat positiu. Una d'elles, a la persona la poguérem trobar a última hora del dia en símptomes greus de deshidratació, perquè era un dia de molta calor, era un corredor que se va perdre en la part de la Safor, i tinguérem la sort i tinguérem... O sea, no és sort, perquè en realitat ho aconseguirem perquè tinguérem aquesta ferramenta i estàvem i l'activació va ser immediata. El dia 2 de què mes? D'agost. Estem operatius des del 2 d'agost. Però jo, nosaltres el seguiment que fem de serveis, jo el tinc des del 2 al 10, i aquests són els números que a dia d'avui ja ens avalen. És una diferència important perquè nosaltres estem així de guàrdia en la màquina i eixim de primera eixida igual que eix un camió de bombers. O sigui, la resposta és immediata. Llavors, això sí que suposa una diferència important.
i la més important és que portem un metge de la màquina. Val? Això és fonamental. I a dia d'avui ens col·loca respecte als diferents grups de rescat de muntanya que té l'estat espanyol, possiblement, si no al cap, no ho sé, igual estic seguint massa pretensiós, però ens col·loca en una molt bona situació professional. No tots els grups de rescat tenen sanitari i no tots els grups de rescat tenen 365 dies a l'any metge. Val? Nosaltres treballem a nivell provincial. Ens activen a nivell provincial i podem canviar de província si n'hi ha algun requeriment. Val? L'orografia de la Ribera és complicada per a fer rescats en altura? Concretament la zona d'ací d'Alzira, de la Murta i la Casella, congrega el major número de rescats que fem a l'any. Si te traques, jo ara no tinc els números trets, però l'any passat estaguérem molt per dalt de la mitja d'altres zones, com puga ser la zona de Xulilla, que és una zona que solem anar prou, el Garbí també és una zona que accedim prou, però la zona de la Murta és molt exagerat. L'any passat arribarem en un mateix cap de setmana, en un mateix dia, traure a 5 persones en 3 rescats diferents. ¿Vale? Gent que se perd, gent que no és molt experta per anar per la muntanya, que això ja seria, això seria un altre llibre, però bueno, que la gent és una zona molt accessible, molt agradable, molt fàcil, però al mateix temps tens que tindre en compte que estàs per la muntanya, entonces pots tindre un problema. Nosaltres estem per aquest servici. Este tipus d'àrea és l'única que hi ha a la província en este servei? L'únic servei provincial de rescat és este, en helicòpter. ¿Vale? Després està el servei de bombers, que tots els bombers som rescatadors. ¿Vale? Lo que passa que l'específic per entrar en zones de difícil accés és la màquina. La màquina el que ens dona és una versatilitat, una rapidesa i una eficiència en el rescat que no la pot donar ningú perquè portem el metge al lloc on està l'accidentat. ¿Vale? I en el mateix lloc ja li se fa una primera atenció de qualitat. I a partir d'ahir ja comença tota l'activació del trasllat, ve a l'hospital, ve al SAMU, on se determina. Bueno, pues la veritat és que estic molt satisfeta. Crec que per fi el fet de tindre l'helicòpter ha sigut una reivindicació històrica per part del grup de rescat. Crec que des que vaig entrar jo com a presidenta del Consorci en l'any de 2019 és una de les primeres coses que em posaven damunt de la taula. Evidentment, ho hem estudiat amb molt de carinyo. Crec que cal agrair moltíssim la col·laboració de l'Ajuntament d'Alzira, que ha fet possible tindre així este heliport per tal que l'helicòpter puga estar el més pròxim possible de la zona, com ha documentat Vicent Alapont, que és on més incidències tenim en rescats de gent que està caminant per la muntanya, tenint en compte, a més, que després de la pandèmia els rescats en muntanya varen augmentar moltíssim perquè la gent ha estat caminant més per la nostra comunitat i la veritat és que s'ha notat prou la incidència en els accidents, però ells el que reivindicaven molt era una màquina que era medicalitzada, que era molt important també que el malalt poguera entrar dins de l'helicòpter, no que tinguera que anar pensant quan treballàvem en l'helicòpter de la Generalitat. I bé, al final és qüestió d'estudiar o fer números i assistem. És una inversió important per part del Consorci, són 1.600.000 euros anuals, perquè l'helicòpter evidentment és un contracte que se renova cada any, però entenem que simplement els números que ha donat el coordinador del grup de rescatadors, que ja ha comentat que només des del 2 d'agost fins ara hem fet més de 16 rescats, intervindre també en els 2 incendis forestals, és important que posem a l'abast del Consorci aquesta ferramenta i també a l'abast de la ciutadania, perquè evidentment això millora la possibilitat
d'actuacions del Consorci. Crec que estic molt satisfeta perquè és cert, com ho ha dit Vicent, però jo també ho puc dir, que el Consorci Provincial de Bombers de València estem al nivell més alt de l'estat espanyol en el grup de rescat. També, com s'ha demostrat esta mateixa setmana, el grup d'escarcel·lació, l'equip de Gandia, ha quedat campió del món en escarcel·lació. Pensem que això també incidís després en els accidents de tràfic, tindre els millors bombers en rescat en altura, en escarcel·lacions en accidents de tràfic. Crec que és per estar molt contents i tenim que seguir treballant i millorant, i jo com a presidenta el que he de fer és escoltar els professionals que són ells i intentar fer el possible per a ficar a l'abast les ferramentes que necessitem per a millorar el servei a la nostra ciutadania. Aquesta àrea és provisional perquè està projectada en el futur parc de bombers. Com va aquest projecte? Bueno, el futur parc de bombers, estem fent el projecte, esperem que el puguem licitar abans que s'acabi l'any. I bé, la veritat és que també és una de les reivindicacions que tinc des del principi, fer un nou parc de bombers així i també en Burjassot. Vull dir que el parc de bombers d'Alzira està en marxa, el més pront possible ho ficarem en marxa. Ai, perdoneu-me, que és que no ho estava mirant a tots a la vegada. Disculpeu. Però, perdoneu-me. Però bueno, sí que tenim en marxa el parc d'Alzira, altres parcs també que són importants, el de Burjassot, que serà la central, i també la remodelació en molts altres. I bé, ho tindrem el més pront possible. Totes aquestes coses costen molt perquè els tràmits burocràtics són molt lents, sempre tenim alguna dificultat, veritat, alcalde, administrativa, però la voluntat està ahí i els diners també estan per a fer-ho també una realitat. Sí, per al 2023 tenim consignació pressupostària. Sí, a veure si comencem ja, no? Bueno, alcalde, sí, esperem. Lo intentem. El problema és el tema de l'urbanització, que ja han licitat el tema i ja n'hi ha una empresa per al tema de la licitació, del tema, s'ha quedat el tema per al tema de la com a promotora del tema de la urbanització. Esperem que això s'agilitzi i el tema, esperem que pront tinguem, finalitzarem l'edifici de la policia local, sí que el finalitzarem a final d'any possiblement, i ja una vegada estructurat el tema de la urbanització, pues ja donarem els permisos per a que se puguen començar en el moment que diga la Diputació ja, o el Consorci. Els diners han estat ahí incorporats, ens recuperarem en els romanents perquè els tenim des de fa anys per al projecte d'Alzira, és un dels més importants per a nosaltres, i aleshores, si no se pot executar aquest any, incorporarem i els diners al romanent, i el 2023 pues, estaran a disposició del parc d'Alzira. No, mentrestant, jo crec que, tornarem a repetir, i és el que diu la vicepresidenta, jo crec que el parc, este espai, respon a les necessitats, com dia Vicent, incorporar llum, incorporar aigua, hem fet tot en este solar que és propietat de l'Ajuntament, ho hem acondicionat els tècnics i el Departament d'Urbanisme i el Departament dels Departaments de Serveis Públics han estat així, però d'això s'ha col·locat tota la infraestructura necessària per a que això tinga una permanència i una dignitat que crec que la té, no? No sols per a... I a més que ells, vos pot dir Vicent, que han fet pràctiques i tal d'incendis en la Murta, tenen també el dron, no? Que està ara volant, el dron, que també té... no es pot servir per al tema per a incendis, per a... És a dir, vull dir que sí que s'està fent un gran... Això, recordeu que ahir presentarem el tema de les estacions meteorològiques en el terme per a controlar i previndre el tema de pluges, per a veure tota una prevenció d'inundacions, etc. Jo crec que això se complementa moltíssim, també avui és un dia important, se complementa amb este servei que crec que ens va donar pues això, una visió de prevenció, de seguretat a la ciutadania, no sols del Sira, sinó de la comarca, i recordeu on teníem antes l'heliport. Exacte. L'heliport el teníem en la muntanyeta, i aleshores quan hi havia... Imaginem-nos que hi hauria hagut una situació complicada que es va produir el dijous passat, que fora este divendres, a la baixada de la Mare de Déu de la muntanyeta, allí no pot aterrar l'helicòpter. És a dir, ni pot pujar una ambulància. Aleshores, així ho tenim molt, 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 molt deficient, el tema de que immediatament tenim així l'ambulància, el SAMUR, que en 5 minuts, menys de 5 minuts, està en 2 minuts està en l'hospital. Tot això, bueno, pues jo crec que... Millora, no. Dona una satisfacció i una capacitat d'actuació.